Bona nit i benvinguts al Persones F, un programa que produïm des de Mataró i el Maresme i des del qual us parlem de l'economia del futur. L'economia feta per les persones que fan, que fomenten, que fabriquen, que formen, que fins i tot filosofen. Aquesta economia del futur que de fet ja és aquí i que avui us apropem amb el nostre programa. Avui entrevistarem la Montse Prat, que és d'Encís, una cooperativa que ha liderat la presentació d'Ergosum, una caixa d'experiències vinculades a l'economia social. En el nostre reportatge Radar descobrirem Triticum, una empresa que elabora de manera artesanal pa de primeríssima qualitat. I la proposta del dia d'avui serà sobre creativitat i ens la durà el nostre company, el director d'aquest programa, Eloi Aymeric. A més, tota la informació més innovadora i creativa amb les nostres microcàpsules. Tot això al Persones F. Comencem! My friend fell on his right foot, yeah! I ens trobem amb la Montse Prat. Bona nit, Montse. Bona nit. Ets de la cooperativa Encís, vinculada a tot això que és el foment de l'economia social. Com es fa? Quines són les noves maneres de vendre l'economia d'aquest valor afegit? Bé, el que practiquem des de la cooperativa Encís bàsicament és fomentar una economia que tingui una raó social o un impacte a la comunitat darrere fons. Per tant, no contemplem les accions econòmiques com a una transacció i ja està, sinó que van vinculades a un projecte destinat cap a les persones o cap a la comunitat. En Encís, la nostra missió de la cooperativa és treballar pel creixement de les persones construint comunitat, de manera que aquestes dues variables, la persona, el creixement personal, els valors, el teu desenvolupament a la vida, i va vinculada a tot el que és la generació d'uns valors comunitaris de convivència, de justícia, d'igualtat, etc. Llavors, el que fem és aplicar aquesta missió de la cooperativa a tots els serveis que gestionem i a totes les accions que fem. I un d'aquests resultats és Ergosum. Què és Ergosum? Explica'ns-ho, Montse. Ergosum és el nostre producte estrella, podríem dir, que porta 2 anys creixent i que ha sigut una realitat al desembre d'aquest any passat, del 2013. Ergosum és una caixa de lleure amb propostes educatives i d'aprenentatge i de lleure per famílies, però també per altres col·lectius, com veurem a continuació, que el que promou és un model d'oci basat en els valors. Què vol dir això? Vol dir que, així com les altres caixes regals que existeixen al mercat, són unes caixes que promouen més aviat serveis d'allotjament o gastronòmics, Ergosum el que fa és dir, no, jo et proposo una experiència d'oci per gaudir en família feta específicament per tu, però que al mateix temps fomenta que tu experimentis amb els altres i fomenta que creixis conjuntament i generis un know-how mentre estàs vivint en el teu temps de lleure. Per tant, fuig d'aquest oci d'evasió que hi ha actualment en el mercat en aquest tipus de producte. Però Ergosum va molt més enllà, no només és una caixa amb activitats de lleure, no només és un producte que ja existia al mercat, que a més fomenta un intangible, que és molt difícil de vendre, com venc una experiència amb valors, sinó que a més fomenta aquesta economia social de la que parlàvem abans. Com? Doncs bàsicament totes les experiències que es troben dins de les caixes regals Ergosum són desenvolupades per entitats i empreses d'economia social o del tercer sector. Per tant, tot molt lligat, eh? Tot molt lligat perquè comprant aquest producte no només vas a passar una experiència amb aquestes entitats que aquí millor que elles et poden parlar de valors i de persones perquè porten temps fent-ho, sinó que al mateix temps ajudes a finançar o a contribuir als projectes socials d'aquestes entitats. I aquestes caixes d'experiències les tenim ja al mercat? Sí, vam sortir al mercat al Nadal, aquest Nadal passat. La veritat és que vam tenir molt bona acollida, tant a nivells d'impactes mediàtics com també pel públic. De moment, els punts de venda que tenim són les pròpies entitats que participen, però ja estem negociant amb altres acords amb distribuïdors més grans que ja han demostrat el seu interès. Els consumidors són conscients que es pot treballar i consumir, de fet, el lleure d'una manera més conscient, més
més rica. Nosaltres comencem a percebre que hi ha un canvi en aquest sentit. De fet, quan fèiem l'anàlisi del per què era necessari que sortís al mercat una caixa regal com ErgoSum, un dels anàlisis que fèiem era que la gent s'estava plantejant que darrere de l'economia hi havia d'haver un per què. Els diners tenien que tenir un sentit molt més enllà d'aquesta transacció econòmica. Això ja ho vam començar a percebre, però també ens n'adonàvem que hi havia pocs productes que arribessin ràpid al mercat que poguessin fomentar això. Llavors, nosaltres el que volíem aconseguir era, per exemple, que fos una cosa molt àgil i que ja estigui instaurada al mercat i que la gent la trobi molt propera, per tant, que s'estableixi en un mercat competitiu que ja existeix, però que al mateix temps tingui tota aquesta repercussió gairebé sense ni adonar-te'n. Tot i que és cert que la gran transformació és explicar això a la gent i que les persones entenguin aquest sentit més enllà d'una raó econòmica, que és la raó social. I sembla que la gent ho entén, eh? Sí, té molt bona acollida i de vegades ens diuen que, ostres, mira que era fàcil això, es tractava d'unir tots aquests esforços amb diferents entitats, generar més xarxa, més cooperativisme entre el mercat d'empresa social i era tan fàcil com trobar el producte adequat com per sortir. De vegades els sorprèn fins i tot aquest punt d'innovació de resulta que es poden fer, hi ha moltes coses que podem aconseguir, però que de vegades no visibilitzem fins que les tenim més a l'abast. Aquest és el vostre producte estrella. Què més feu en CIS? Quins són els vostres objectius i de quina manera els plasmeu? Doncs mira, en CIS som una cooperativa de treball i de consum i a més som una cooperativa sense ànim de lucre, que vol dir que tots els beneficis o totes les inversions i tots els beneficis que generem s'inverteixen de nou en més projectes i més llocs de feina. Llavors, com a cooperativa, el 90-95% de la nostra activitat és gestió de serveis a les persones, serveis i recursos. Què vull dir amb això? Doncs és un paquet molt ampli. Podem dir, per exemple, que som líders gestionant escoles bressol. Ara ens demanen molt escoles bressol cooperatives. Per tant, implantar un nou model de governança dins de la pròpia estructura de les escoles bressol, però això implica projectes comunitaris, treballadors socials, projectes d'associacions de veïns, tot el que fomenti aquests valors dels que parlàvem abans de convivència i de creixement de la comunitat. Aquesta és la principal activitat d'en CIS. Nosaltres treballem tant per empreses públiques o administracions com per empreses privades i ara també fins i tot estem començant la via d'internacionalització, però també tenim tota la vessant del consum cooperatiu, que és fomentar aquests valors i aquests hàbits de consum molt més en relació a una visió de repercussió dels productes i dels nostres hàbits consumidors a la societat, però també que plantegi aquest discurs de què consumim, com ho consumim. És un producte de proximitat, no ve de lluny, és sostenible, no és sostenible. Preguntar-t'ho tot, una mica ser molt conscient del que estàs fent. Sí, sobretot insistir molt en aquest sentit que hi ha darrere de les coses i en aquest segurament tens al teu abast tot el que tu desitges, no et fixis tant potser en el sola raó del preu, mira que hi ha més enllà, en què es basa la gestió de la qualitat. Normalment la paraula consum està molt desprestigiada avui en dia, perquè ens hem acostumat a un model potser una mica més de consum per consum, sense cap raó al darrere. La feina que tenim amb ErgoSum o la transformació real que volem donar a l'àmbit i al sentit és que el consum no té per què ser negatiu ni pejoratiu si té un sentit al darrere. Perfecte. Dius que comenceu a internacionalitzar-vos. De quina manera? Bé, la via d'internacionalització és molt àmplia. Estem establint tot el que són partners a nivell de comerç exteriors, però tenim una aliança molt bona amb la Fundació Ferrer i Guàrdia, que són una fundació que treballa molt amb temes juvenils i amb temes d'estudis a nivell europeu. I llavors, a part d'això, estem iniciant alguns projectes que esperem
que surtin a la llum ben aviat i que esperem que també travessin aviat les fronteres d'Europa. Carai, esteu que no pareu, eh? Sí. Molt bé, molts projectes oberts i veig que amb molta il·lusió. Per acabar, el factor F de la Montse Prat. El meu factor F hi venia pensant perquè, a més és un element que m'agrada molt del vostre programa. Sí? Jo crec que el vincularia amb fer les coses amb passió. La passió, sí. I amb aquest sentit de rerefons. I potser afegiria un complement que és i que siguin útils, que generin coneixement cap a les persones. O sigui, la passió i poder generar sentit i coneixement i enriquir, no? Enriquir. Molt bé, doncs Montse, moltíssimes gràcies. Felicitats pel vostre èxit, que seguiu endavant i que torneu ben aviat a explicar-nos nous projectes. Aquí estarem i moltes gràcies a vosaltres. Gràcies, bona nit. Neix el Barcelona Cercle de Negocis Ètics, una iniciativa que aposta per la creació d'empreses que no només obtinguin beneficis econòmics, sinó també socials. Els valors que volen servir de punt de partida d'aquest projecte són la sostenibilitat, la transparència i el compromís. Així és com ho assenyala David Esquimilla, periodista i comunicador i, a més, un dels promotors del Barcelona Cercle de Negocis Ètics. Algunes de les empreses que serveixen d'exemple d'aquesta nova iniciativa són la banca Triodos Bank, l'empresa de cosmètica natural Alquímia i Numintech, una corporació basada en tecnologia d'èxit. Tant elles com el Cercle de Negocis Ètics tenen en comú el compromís social, apostar per un negoci no només de dividends econòmics i pensar abans en la felicitat dels clients que els ingressos de l'empresa. Ara és el torn de sortir del nostre plató i anar fins d'un d'aquells punts on es fa possible el factor F, un taller, un estudi d'artistes, un laboratori. Avui el nostre protagonista és Triticum, una empresa maresmenca que fabrica pa artesanal pels millors restaurants del país. Una empresa que fa del pa un producte exclusiu per tot l'Estat i per Europa. Triticum és una empresa que es dedica a fer pa per alta gastronomia des de fa 8 anys i ho fem amb un procés d'elaboració el més artesanal possible, però a la vegada intentant que la industrialització també hi formi part d'una manera important, utilitzant el sistema del precuit i ultracongelat per distribuir pa als restaurants a nivell nacional i internacional. Jo soc forner de 5a generació i en principi em havia dedicat a tot el tema de formació i assessorament durant els meus primers anys i conjuntament amb el meu soci, el Marc Martí, fa 8 anys hem decidit que al món de l'alta gastronomia li feia falta un producte a l'alçada dels seus plats. I va ser quan vam muntar aquesta empresa, vam començar amb una nau aquí al polígon de Cabrera i a dia d'avui tenim 3 naus i 30 treballadors intentant fer possible fer aquests pans per aquests grans restauradors. Bàsicament el que podríem dir que destaca Triticum en comparació amb altres forns és que intentem ser molt rigorosos a l'hora de fabricar els nostres productes, de tenir una qualitat molt alta i sobretot conèixer molt bé els nostres clients finals per poder-los donar aquests productes especials per ells. Nosaltres el pa el veiem en un moment molt dolç. Creiem que els forners, no només nosaltres, sinó hi ha una gran quantitat de forners que hem tornat a saber gaudir de fer pa, de no fer com es feien als anys 70-80, que era fabricar molts i molts quilos de pa, sinó tot el contrari. Potser les fabricacions han minvat una miqueta, però la qualitat s'ha multiplicat per 25. Intentant utilitzar farines ecològiques, fermentacions molt llargues, ferments naturals, i veig el pa en un moment amb auge.
dintre de Triticum fem molta varietat de productes, d'acord? Ens agrada treballar molt simplement amb farines, amb ferments naturals, però sí que és veritat que per certs clients fem pans relativament especials. Potser el que seria més mediàtic seria el pa de vi que fem pel celler de Can Roca, que el fem exclusivament per ells, amb un vi de l'Alt Empordà. I tenim amb nosaltres en Xevi Ramon. Bona nit, Xevi. Bona nit. D'on et ve la teva vocació d'obrador de pa? Doncs bàsicament perquè soc forner de 5a generació. En aquest cas els meus avis tenien un forn de pa a pastisseria a Mataró i això he anat seguint fins que va arribar el moment de muntar jo pròpiament la meva empresa, no seguir el negoci familiar i sí tenia l'ofici, però buscar unes maneres de fer el negoci completament diferents a les que hi havien tingut els meus pares i els meus avis. I com es fa per transmetre tanta creativitat i sensibilitat a través d'un producte del dia a dia com és el pa? Bàsicament, jo només donem una petita fórmula, que és estar atent, conèixer molt bé amb el client que estàs treballant. Nosaltres ens hem encarat a treballar molt amb l'alta gastronomia, amb cuiners que són per si mateixos, fabriquen o elaboren una cuina molt especial i sobretot molt personal, que és anar a menjar a casa seva, entendre què és el que volen transmetre i nosaltres afegir aquest petit gra de farina, no direm de sorra sinó de farina, per intentar fer un producte que lligui perfectament amb la seva cuina. I com s'aconsegueix treballar amb els millors restaurants o els restaurants de primera qualitat? És molt senzill, és picar a la porta, parlar, tractar-nos no com un proveïdor normal i corrent, sinó com un col·laborador seu. Som artesans, nosaltres som forners, tenim, igual que ells que són cuiners, nosaltres som forners, i d'alguna manera és intentar buscar aquestes solucions i aquests complements a nivell de pa que enriqueix tant la seva cuina. O sigui, és un tracte molt directe i molt personal. Nosaltres havíem sigut els proveïdors del Bull i del Ferran Adrià i per nosaltres era tan senzill com pujar roses, presentar-li el producte, parlar, entendre'ns i a partir d'aquí fer el producte que més necessitaven. Carai! A vegades... De vegades és més fàcil del que pot semblar, oi? Sí, moltes vegades ens compliquem molt pensant, com arribarem, i són gent normal, o sigui, nosaltres els estem fent el pa al celler, els estem fent un pa exclusiu per ells, un pa de vi fet amb vi de l'Alt Empordà, i simplement va ser anar, parlar amb ells, entendre's, començar a treballar molt a casa nostra, fer un producte molt exclusiu, molt diferent, presentar-los, explicar que hi hagi una història al darrere, i a partir d'aquí és tan simple com això. A vegades pensem que és molt més complicat del que és i no. Però no, un tracte de tu a tu. Treballeu, doncs, amb el celler de Can Roca, el millor restaurant del món actualment. Com us sentiu treballant amb ells? Per nosaltres, doncs, és realment molt il·lusionant, treballar amb un equip de cuiners, com són els 3 germans, en aquest nivell d'anal i que realment una de les primeres coses que arriben a la taula sigui el nostre pa. En aquest cas li fem 3 o 4 varietats de pa, potser la més singular és, com et deia, la del pa de vi, i era perquè creiem que era la que identificava més aquella casa, aquella gran casa de cuina, fent-li un pa de vi molt especial i molt de la seva zona. Hi ha gent que podria dir que feu un pa com de disseny. Penseu això? Nosaltres el que considerem és que fem productes singulars. Intentem treballar amb productes de màxima qualitat, amb farina de màxima qualitat, amb processos de màxima qualitat, tenir un respecte total cap al nostre ofici i intentem fer coses senzilles però sorprenents. Sempre dèiem, el pa, al fi i al cap, són 4 ingredients, farina, aigua, sal, llevat i tira endavant, i nosaltres hem vist que amb el tema de ferments, amb el tema d'un altre tipus de farines, amb temes de processos es poden arribar a elaborar productes d'una qualitat altíssima. M'explicaves que a banda de Triticum, de l'obrador, teniu 2 forns de pa. Exacte. On els teniu? Nosaltres tenim Triticum, que ens dediquem a fer pa precuit i ultracongelat de gamma la més alta possible, però nosaltres el paràmetre és la qualitat i és el més alt a nivell nacional i internacional, però paral·lelament també teníem aquesta arrencança de voler arribar al client final, i va ser quan vam decidir de muntar un forn de pa a Vilassar, que es diu Juliet, com la nostra filla. En aquest cas nosaltres el que hem volgut és donar aquest petit caire tan personal, donant el nom de la meva pròpia filla a la nostra botiga. Això ja diu que parles d'amor directe, no? És una declaració d'intencions moltes vegades. En petites coses te n'adones de tot el que hi ha al darrere, hi ha un treball enorme. I com deies, també tenim un altre punt de venda a Barcelona,
dintre de l'Espai Moritz, tenim un forn de pa, i per nosaltres, al fi i al cap, havia sigut com fer un concepte d'internacionalització del nostre concepte. Per nosaltres, Barcelona no deixa de ser una capital mundial, no europea, sinó mundial, i per nosaltres era molt important tenir aquesta presència. No volem obrir cap més forn de pa, el que sí que volem és poder arribar amb el nostre pa a quantes més cases millor, i per això un dels projectes del 2014 és ser capaços de vendre el nostre pa via online, i aquest és el gran projecte del 2014 de casa nostra. Molt bé, ja per acabar, que ens queden uns segons, el factor F d'en Xevi, quin seria? Per mi és la qualitat, la rigorositat, l'estar molt pendent i sobretot tenir els ulls oberts constantment. O sigui, jo penso que has de ser molt intuïtiu i te n'he dit 3 o 4, però al fi i al cap són els valors que nosaltres identifiquem a casa nostra. Molt bé, jo crec que també us relacionaríem amb amor i rigor, eh? Us veig una mica que aneu per aquí. I passió. I passió, també. Doncs moltíssimes gràcies, Xevi. A tu, encantat. Felicitats. Gràcies. Cap proposta de nova aplicació ha pogut destronar WhatsApp, fins que, de la mà dels creadors de VK, la xarxa social més popular de Rússia, neix Telegram. Aquesta aplicació, amb una interfície molt similar a la de WhatsApp, adquireix al voltant de 200.000 usuaris cada dia. Les principals claus d'aquesta aplicació són el disseny, que estalvia prendre un nou funcionament, la major velocitat, gran transparència amb el seu codi obert i, per últim, una gran seguretat amb l'enviament dels missatges amb un protocol propi. Tots aquells que vulguin conèixer aquesta nova experiència de xat es pot descarregar gratuïtament a les diferents plataformes d'aplicacions. I a cada Persones F dediquem un moment final a parlar de la proposta del dia cada setmana i a cada programa d'una temàtica diferent: innovació, ecologia, creativitat, acadèmia. Avui parlem de creativitat amb el nostre company i, de fet, el director d'aquest programa, l'Eloi Aymeric. Bona nit, Eloi. Hola, bona nit, Georgina. Que ens vens a parlar del que fa uns dies ha passat al Mobile World Congress. Correcte. I concretament de la Digital 4C, que és Catalan Creative Cultural Content. Correcte, el Congrés de les 4C que se'n va anomenar, que una mica, com que avui parlem de creativitat, volíem recomanar aquestes jornades que evidentment ja van ser passades fa un parell de setmanes, però allò rellevant és el que s'hi va explicar. Una part d'aquesta informació està penjada a la web, diguem-ne, es pot consultar a digital4c.cat, i allò interessant a explicar és el que vam parlar en aquest congrés. Què vam parlar? Una de les coses que és més rellevant és que avui en dia està començant a passar una cosa que és la següent. Nosaltres teníem entès que hi havia la indústria del llibre, hi havia la indústria del cinema, hi havia la indústria audiovisual, hi havia la indústria de les arts escèniques, hi havia la indústria del disseny gràfic, i una de les coses que està passant amb la cultura digital és que tots aquests continguts creatius, i a més generats en general al voltant de la idea de la ciutat de Barcelona i de la seva àrea metropolitana, de la qual, per exemple, Mataró en forma part, estan començant a fusionar-se i estem començant a veure unes maneres de construir cultura i continguts creatius molt més fusionats, molt més transmèdia, molt més transversals. Per tant, que una pel·lícula de cine pugui tenir una ramificació amb un llibre... Amb un llibre, o que allò que estem veient amb imatges. Una de les coses que està passant és que, per exemple, que ho estem veient, per exemple, que a partir sobretot de les apps, a partir també dels dispositius mòbils, com tablets, com smartphones, ens trobem que la cultura no només pot ser consumida, sinó també creada de maneres molt diferents. Això vol dir, per tant, plantejar que tu pots gravar un curtmetratge amb una càmera d'un mòbil, o que pots fer una composició de música electrònica utilitzant un software d'un iPad, o que pots, per exemple, en un campus universitari desenvolupar una pel·lícula que pot arribar a moltíssima gent. Bàsicament, el que ve a plantejar, i aquesta és una de les reflexions que també surten del Mobile World Congress, és que en el cas de la cultura, la situació de la transformació digital que està patint el posa en una situació privilegiada en aquells territoris, com en aquest cas Barcelona o Catalunya, en què hi ha un cert esperit d'innovació tecnològica i a la vegada de creativitat, d'expressió, de múltiples llenguatges culturals. I tot això ho trobem al 4c.cat. Exacte, el digital4c.cat, que aquest any ha funcionat molt bé. De fet, hi van participar una dotzena d'escoles tecnològiques i
i centres universitaris, i una de les idees, sobretot, que es persegueix és explicar que la cultura i la creativitat segurament estan en un moment de canvi molt fort, però que serà a través de la tecnologia i d'aquest canvi digital en què poden aparèixer coses extraordinàries i que estan per arribar. Això és el que es va estar explicant en aquest congrés, que és la part una mica també, que és una manera que també convidem a la gent que ens està veient des de casa que hi entri, que xafardegi, perquè el futur digital planteja unes possibilitats per la cultura molt àmplies. Molt bé, doncs al digital4c.cat ens xafardejarem a veure què hi ha i a veure què ens inspira. Gràcies, Eloi, ens veiem d'aquí unes setmanes. Fins aviat. I bona nit. Gràcies també a vosaltres per seguir-nos a les xarxes socials, que ja sabeu que som a les primeres xarxes socials, i us agraïm que formeu part d'aquest Persones EFA, un programa impulsat per Tecnocampus amb la col·laboració d'MU i de CLAC. Recordeu que ens trobarem d'aquí uns dies i recordeu també tenir sempre molt present el vostre factor EFA i aquesta creativitat que parlàvem ara. Fins aviat.